Hola, sóc l'Èlia i dibuixo. Participo aquest any al Barcelona Dibuixa amb un taller al Castell de Montjuïc que es pregunta si abraçarem el que vindrà. Un dia que estava al Castell de Montjuïc vaig anar a visitar els calabossos i allà em vaig trobar uns grafits. Els mateixos presos, després d'escriure cartes a les seves famílies i amb el mateix llapis, dibuixaven a les parets. Allà em vaig trobar un sobre, un ratolí i diferents calendaris. Els calendaris em van fer pensar en el futur que volem abraçar. I és per això que us convido a venir al castell a dibuixar el futur que voleu abraçar.